Els alumnes d'escoles i instituts de Terrassa han estat aquest matí els primers a estrenar la segona edició del Sex Education Film Festival. Després de l'èxit de l'any passat, la proposta ha tornat de nou al cinema a Catalunya amb el mateix objectiu de difondre l'educació sexual per a totes les edats a partir del cinema, d'una manera lúdica i alhora amb missatge. Sempre fem xerrades i coses més sèries dintre de l'institut, però jo crec que d'una manera més lúdica ho gaudiran molt més i també els agrada de fer-ho així de manera més lúdica, sortint de l'institut. He après que cada un es pot sentir identificat d'una altra forma de que el vegen unes altres persones i que tothom és com és. No sé, o sigui, siguis com siguis et pots valorar. No sé. Ser transsexual no té res de dolent, la bisexualitat tampoc té res de dolent, sortir de l'armari tampoc té res de dolent. Al final són coses que necessitem saber, pura educació, no? Però al final jo crec que la més important és que a tot això li veiem amor, saps? Que és l'important per mi. En la primera matinal de projeccions han passat pel cinema a Catalunya més de 800 nois i noies de primer de secundària fins a segon de batxillerat, a més d'un grup d'usuaris de Prodis. Enguany, l'organització del festival ha rebut un total de 220 curtmetratges, dels quals n'ha seleccionat una trentena repartits entre aquestes sessions matinals destinades a centres educatius i les de vespre, pensades per al públic adult. Les prioritats a l'hora d'escollir-los, que fossin educatius i complissin el propòsit del festival de suplir la manca general d'educació sexual. Reivindicar la manca d'educació sexual i sobretot promoure també aquesta temàtica. Sobretot el que volem fer és fer-ho d'una forma entretinguda, que és el cinema, i implicar també l'àmbit cultural perquè això sigui més divertit i tingui més impacte de reflexió. El Sex Education Film Festival s'allargarà fins aquest divendres dia 25. A més de les sessions al Cinema Catalunya, durant els 5 dies de festival es poden veure els curtmetratges en línia i de franc a través del web sexeducationfestival.com.